Una empresa del Segrià que va néixer en plena crisi dels anys 90 i ara ven a 70 països del món. I no és del sector agrícola, sinó del software, concretament software per hostaleria. Parlem de ICG Software, fundada i dirigida per Andreu Pi, que va apostar per una tecnologia molt visual, pràctica i fàcil pels treballadors i els clients de supermercats, restaurants o hotels. Pere Gaviria va parlar amb ell. Aquest és el ministre d'Indústria d'aquell moment, d'Uruguai, amb el ministre d'Indústria. El despatx d'Andreu Pi és ple de fotografies que li recorden que la seva empresa està present a gairebé 70 països de tot el món. I llavors a Mig Orient, des d'Egipte cap amunt. Aquest emprenedor barceloní va arribar a Lleida als 80. Primer va obrir uns supermercats, però ben aviat va veure que la incipient informàtica li oferia un munt de possibilitats de negoci. En plena crisi, a mitjans dels 90, Andreu Pi idea una innovació que va posicionar ICG Software en el sector de les solucions informàtiques per a l'hostaleria i el comerç. Vaig veure que podria ser un bon negoci fer un producte que pogués estar sobre un mostrador i que des del mostrador es pogués fer una venda amb un client, perquè tot el que funcionava eren registradores. I poder substituir una registradora per un sistema informàtic el qual conservaria tota la informació, això era una gran... jo creia que era un gran objectiu a poder començar a treballar. I en aquell temps era la incipiència del que era el Windows i penso que si aquelles imatges que jo podria fer dintre d'una pantalla, que si hi haguessin moltes imatges i posar un dit i dir allò que veig ho toco i ja ho venc, això seria, jo crec que això seria perquè el personal en si no hi entenia d'informàtica. I el més difícil era fer una venda perquè feies amb tecles que tenies que tocar l'F1 o tenies que tocar diverses tecles per vendre un producte. I d'aquesta manera, tal com tocaves aquella imatge d'aquell producte, ja es venia. Solucions informàtiques que no han parat d'evolucionar i que surten del quarter general que la companyia té a Torrefarrera, al Segrià. Aquí, desenes d'enginyers treballen per fer evolucionar els productes i per donar servei als clients que contracten la tecnologia d'ICG. Un sector en canvi constant, on tot va molt de pressa i on no es pot deixar d'innovar. Per això s'hi destina entre un 10 i un 15% dels beneficis en recerca i desenvolupament. Andreu Pi insisteix que l'empresa sempre té projectes per fer, però ara els que podem veure són els que acaben de sortir al mercat. Això és una innovació que hem presentat, que estem ja comercialitzant, i és una carta gràfica tàctil, a la qual nosaltres podem seleccionar el plat que vulguem i l'avantatge que ens dona és que ens diu la composició del plat, com està fet aquest plat, i a més inclús ens dona les calories. O sigui, podries anar posant els diferents plats i et sumaria el que gastaries. Només que seleccionem amb el dit un plat, ja ens canvia automàticament el... I també l'idioma, no? Podem anar a l'anglès o podem anar... Correcte. Si nosaltres ara hem seleccionat l'anglès, doncs ara tenim tots els plats en anglès. L'altre gran èxit de la companyia ha estat el Cash Draw, una màquina que permet fer els cobraments de caixa sense la intervenció del treballador. A Torrefarrera s'ensambla la màquina amb els components que s'han fabricat en altres països. Això sí, la intel·ligència de l'aparell, que evita el temps i els costos que suposen els desquadraments de caixa, s'ha dissenyat aquí. La màquina el que fa és que fa la mateixa, però tot automàtic, sense que nosaltres fem res. Posem els diners a la boca, ell mira si és autèntic i si és autèntic ja s'ho guarda i torna el canvi. Podem provar-ho, senyor Pi, això? Sí, anem a fer una venda? Vinga. Vinga. Farem una venda per escàner. Seleccionem un producte. Això? Poso? Bé. A més, en pantalla, jo que en tot moment sé el que està passant. Sí. Em diu que el bitllet l'ha agafat, se l'han portat cap a dintre, que l'ha registrat, que és autèntic i que torna el canvi. I el Cash Draw està anant tan bé que vostès han decidit ampliar les instal·lacions d'aquí de Torrefarrera. Estem creixent molt bé, estem ara en aquest moment sobre unes 1.000 màquines de fabricació anual. Creiem que podem fer un creixement per l'any que ve de 2.000-2.500 màquines, que és el que volem, no volem créixer més. I estem fent, aquí mateix al costat de les nostres instal·lacions, on estem ara, una nova fàbrica de 1.500 metres quadrats per fer l'ensamblatge i per comercialitzar tot aquest producte arreu. El grup ICG Software és un holding format per 3 empreses. Facturen uns 12 milions l'any, amb uns beneficis abans d'impostos que ronden els 3 milions d'euros. Donen feina a 86 persones, la gran majoria treballadors qualificats. Cada any incorporen entre 3 i 4 enginyers a la plantilla, un exemple més del creixement controlat però sostingut que Andreu Pi vol per la companyia.
que caminant a poc i pas a pas, però molt sòlid, arribarem a tindre el mateix, potser no venent 3 vegades més, però consolidant molt bé el producte i el mercat, i sent autosuficients nosaltres a nivell econòmic. Que bàsicament vol dir no endeutar-se. No endeutar-se i tindre recursos propis. Això ha estat complicat en aquests moments de crisi en què potser han caigut les demandes? Ha estat complicat mantenir aquesta possibilitat d'autofinançar-se, de créixer amb recursos propis? No, perquè nosaltres això ho portem des del principi, des dels inicis històrics de la nostra companyia. El que hem fet sempre és deixar unes grans reserves, viure del sou que tenim, ser persones tal com moderades, seguir fent el que a nosaltres ens agrada fer, que és projecte a 2 anys vista, 3 anys vista, i és el que tenim. Tenim un departament d'I+D en el qual podem sempre planificar el futur. Venen als 5 continents a través de distribuïdors i també de franquiciats que només comercialitzen el seu software. Tot es paga al comptat i per avançat i mai a crèdit. Una bona recepta, asseguren, per la bona salut financera de l'empresa. Entre els seus clients hi ha grans cadenes hoteleres o, per exemple, les botigues Desigual, Adolfo Domínguez o el Barça. El més difícil de casa nostra ha sigut crear la marca. Crear ICG en el temps i que siguem una marca reconeguda al món i una marca de prestigi, que fem producte de molt alta qualitat, això ha sigut per nosaltres el que ens ha marcat a plaç i a futur i el que té que vindre durant tots els anys que vindran posteriors. Senyor Pi, quan un aconsegueix una marca tan bona, tan posicionada en aquest sector, en un sector on hi ha gegants que estan movent fitxes, no es planteja que en algun moment puguin venir a posar-li un talonari damunt la taula i dir-li, miri, escolti, això ja ens ho quedem nosaltres i ja ens ho farem. Ja, d'alguna manera, ja passa això, però, bueno, jo penso que nosaltres estem molt sòlids i tenim tot un camí, com he dit al principi, no? Nosaltres volem no córrer, sinó caminar, no volem fer-nos... Moltes vegades jo dic que no cal fer-se milionaris. Milionaris ja ho som, perquè si tenim la riquesa de poder crear, tindre iniciativa i, a més, tindre la il·lusió cada dia de seguir treballant i lluitant per lo que som i per lo que anem obtenint, ja som milionaris.